L'aniversari de l'Ofèlia. L'Ofèlia és una tortuga molt agradable i falaguera. Viu al bosc, al costat d'un petit estany. Molt a prop, cobert per salses basses, hi ha un forat i és on viu l'Ofèlia. L'Ofèlia coneix tots els racons i forats del bosc. Xino-xano, caminant a poc, arriba a tot arreu. L'Ofèlia és molt bondadosa. Sempre que troba un animal que té qualsevol problema, treu totes les seves forces i l'ajuda. Un dematí es va trobar amb una Marieta que plorava. Per què plores, Marieta? Què et passa? He relliscat amb aquesta fulla mullada. Crec que m'he trencat una ossetesa. La va agafar i la va posar sobre la seva closca i a poc Xino-xano la va portar cap al metge. L'Ofèlia estava cansada, però la Marieta es trobava més tranquil·la. Com aquesta podríem contar moltes històries, però la cadernera que estava perduda la va portar fins al seu niu. Quan els esquirols van estar malalts, va tenir cura dels seus petits. Tots els animals del bosc s'estimen molt a l'Ofèlia. Avui és el tercer dia de la primavera i és l'aniversari de l'Ofèlia. Per molts anys, li diu la Marieta. Tots els animals del bosc han preparat una festa molt especial per al seu aniversari. Tots han anat a felicitar-la. Per molts anys, moltes felicitats i amor de tot cor, Ofèlia. Conta, conta, que el conte s'acaba.